Ni un litre, ni dos, ni tres. 70.000 litres de cervesa correran aquests dies per aquestes taules, les de l'Oktoberfest de Peguera. Una gran carpa de 2.000 metres quadrats acull aquesta festa típicament bavaresa i que s'ha instal·lat a la platja d'Entorà del municipi. Viene mucha gente, viene gente de fuera, desde Alemania incluso, expresamente para esta fiesta. Este año igual, al día a lo mejor pueden pasar 4.000 personas. I a la cuina l'activitat no para. Aquí es fan cada dia milers de productes com si ens trobéssim a Múnich, la ciutat on va néixer la festa. Pollo asado, la salchicha Bratwurst y la Frankfurt, pues lo que más tira es por el codillo y el codillo lo que más sale. I tampoc hi falta la decoració en blanc i blau, les cambreres amb els vestits tradicionals, les taules de fusta i, com no, la música. 3 orquestres, 120 músics i moltíssima animació en aquesta Oktoberfest aquí a Peguera i que durarà fins aquest dissabte. Tots els dies, fins les 11 de la nit, aquest recinte s'omple d'alemanys i mallorquins fascinats per aquesta particular celebració. Es interesante, es bonita y es algo que para ellos tiene más sentimiento que para los españoles y los mallorquines, pero tenemos nuestro sitio también. Es solo la cultura de una provincia, un estado de Alemania, pero a mí me gusta porque a mí me gusta cerveza mucho, ¿no? És l'Oktoberfest de Peguera, una bona excusa per viatjar a Alemanya sense sortir de Mallorca.